L'AU està en fer realment una llei educativa que concebisca no l'educació com un producte de consum. La LOMCE és ja descarada. La LOMCE en realitat no canvia tant, simplement s'han llevat la carceta, però des del temps de l'OCDE s'ha concebut l'educació com un producte de consum. És més, curiosament, si s'estudia un poc, la concepció franquista, la llei de la Villa Palafín i tot això, per altres motius, que era controlar la població ideològicament i tot això, va apostar per l'ensenyament públic. Les escoles públiques és una aposta de l'ensenyament franquista perquè hi ficava els mestres i controlava. Després, quan ja la situació ha canviat, els fills d'aquells que apostaren per l'ensenyament públic, que després els hi mal, perquè la gent que anava a l'ensenyament públic es va fer un poc rojillo, que ja tot se va desbaratar. Però els fills d'aquells s'han adonat que el millor és marginar a l'escola pública i clavar a la gent la mentalitat que l'educació és un consum, és un bé de consum. Per tant, jo he de buscar el millor producte, igual que al meu fill he de comprar el millor xandall o les millors espardenyes, he de comprar això. L'educació no és un producte de consum. L'educació és i deu de ser un sistema, com heu dit tots molt bé, de potenciar l'individu, ha d'estar pensada en fomentar les qualitats de l'individu i en igualar les oportunitats que la pròpia societat s'encarrega de desigualar. Abans de poder fer realment una llei que siga realment progressista, el que hem de començar és a canviar la mentalitat.